Hola, ha passat una setmana justa des de les eleccions espanyoles on centenars de milers d'independentistes van dir que sí, que volien que el sindicat de la rendició s'anés a Madrid a proposar coses autonomistes i ja tenim sobre la taula el primer resultat aquest error majúscul de l'independentisme popular, que és que Esquerra Republicana, liderant Esquerra Republicana sense contemplacions, aquest retorn al neoautonomisme més cínic, i amb l'estela, sempre a l'estela d'Esquerra Republicana, encantats de la vida, doncs PDeCAT i aviat s'hi sumirà la CUP, ja han posat sobre la taula l'anomenat Pacte de Pedralbes. Un pacte de Pedralbes que no es diu miserable pacte autonomista de rendició, perquè no queda tan bé, diguem-ne, a nivell de publicitat, però és el que és, És un pacte signat fa qüestió d'un any i pocs mesos entre el Partit Socialista, Pedro Sánchez, Quim Torra, el president de la Generalitat, representant del PDeCAT, i Pere Aragonès, representant d'Esquerra Republicana. Un pacte que el que crea és una esfera de rendició independentista on Catalunya intentarà tornar una altra vegada a encaixar forçosament a Espanya, discutint cosetes autonomistes. Aquest és el pacte amb el qual volen intentar, donar suport a la investidura d'una persona absolutament nacionalista espanyola com és Pedro Sánchez, que ha criminalitzat l'independentisme anant i tornant i que, bé, ara intenten blanquejar des d'Esquerra Republicana, sobretot, amb gran alegria, Joan Tardà dient que l'estat espanyol és un estat democràtic, o Gabriel Rufián dient que no serà per Esquerra Republicana no serà el fet de que no s'investeixi un president socialista a Espanya. Bé, però és que a més d'això, Quim Torra fa una entrevista al diari Ara i diu que el més important també, una qüestió prioritària per ell, és posar sobre la taula el problema que té Espanya de feixisme. Suposo que referint-se a la dreta en general i a Vox en particular, banalitzant d'una manera claríssima i molt perillosa a la decisió democràtica de centenars de milers d'espanyols de votar Vox. Vox no és un partit feixista. Vox és un partit ultranacionalista espanyol imperialista. Vox és l'expressió més clara del que és l'autenticitat espanyola. L'espanyol del carrer, majoritàriament creu en el seu interior que Vox té raó, que passa que encara no està preparat per votar-lo, majoritàriament, però ja té 52 escons, en les pròximes eleccions ens n'anirà a la 80ena o més. Per tant, Vox representa un problema espanyol allunyat del que significa, la ultradreta a nivell europeu, el que podria significar aquest moviment d'ultradreta feixista i xenòfoba patrocinada a nivell europeu. Vox queda al marge, és una altra cosa, és una altra pel·lícula, no forma part del mateix, és l'essència pura i dura del que és l'imperialisme espanyol, no l'han de prefabricar, ja la porten de sèrie. Per tant, que el president de la Generalitat, teòricament independentista, es preocupi prioritàriament dels problemes que formen part de l'estat dels espanyols, doncs a mi em sembla un exemple molt clar de quines són les seves pràctiques polítiques prioritàries. És a dir, solucionem els problemes espanyols en comptes de fer un compliment efectiu del mandat democràtic, per exemple, del 1 d'octubre, no? Però el fet de per què Esquerra Republicana i el PDeCAT fan això, de per quina estratègia o tàctica política tenen aquestes negociacions, és absolutament irrellevant. En el fons, això és carnassa de tertulià, no ens interessa quins objectius específics busquen en aquest diàleg o en aquesta entesa amb l'estat dels espanyols i amb els socialistes espanyols. No ens interessa perquè, en el fons, si busquen aprovar els pressupostos espanyols per contrarrestar-ho amb uns pressupostos catalans o per aprovar amb els comuns a l'Ajuntament de Barcelona també uns pressupostos o per intentar que Pere Aragonès o Roger Torrent siguin investits presidents de la Generalitat, és irrellevant. El més rellevant de tot és que ho estan fent, estan practicant una política processista, autonomista, de baixada de pantalons fins als turmells, amb milions de vots independentistes a la butxaca.
Això és el que ens hauria de preocupar. Aquí hi ha diguem-ne, la qüestió més rellevant de tot això. Ni per quina circumstància fan una cosa, ni per quina circumstància fan una altra. Aquest politiqueig autonomista ens hauria de relliscar. No ens interessa quins són els càlculs més o menys electorals o partidistes pels quals el processisme fa una cosa, sinó el fet mateix de que el processisme tingui un aval majoritari a les urnes de part de l'independentisme popular. Aquest és l'efecte cruel que vivim unes eleccions rere altres, d'un xantatge emocional continuat. Per tant, és la baula de la cadena que hem de trencar. L'important és que cada projecte que el processisme posa sobre la taula i que és cada vegada més cínic, més pervers, més covard, més directament de caràcter de rendició, més construint un neoautonomisme més flagrant, continua sent avalat sense massa crítica per l'independentisme popular. Per tant, aquí és on tenim el problema els independentistes. Perquè el més greu és que això no és ni una política autonomista de primera divisió, al contrari. No és ni una política autonomista factible, no passarà. Cap de les seves demandes seran escoltades per l'estat de l'Espanyol, que no té cap tipus d'incentiu per, desenvolupar algun tipus de taula de negociació autonòmica que tingui fruits reals, ni per intentar desactivar l'estat repressiu que ha activat a Catalunya, ni per, afluixar l'atac, frontal contra l'independentisme. Al contrari, l'estat espanyol se sent molt còmode en aquest escenari i no té per què afluixar en aquest sentit. Però el més greu és que 1,5 milió d'independentistes votin a unes opcions que són clarament processistes, clarament autonomistes, que no tenen res de, patriòtiques, no tenen cap proposta patriòtica, i el mínim que es pot exigir a un partit, a una organització política que diu representar la voluntat d'un poble oprimit i colonitzat com el català, és que tingui com a mínim un punt de vista patriòtic. És evident que ni Esquerra Republicana, que ha perdut totalment de vista el món en aquest sentit, ni el PDeCAT, que d'alguna manera fa un discurs ambivalent i que tampoc és capaç de parlar de patriotisme o nacionalisme, i òbviament les CUP, que tenen un discurs directament frontal a qualsevol idea de patriotisme o nacionalisme en aquest sentit, tinguin l'aval de milions d'independentistes en cada elecció. Tots els vots que donem a un partit o una organització política que no és directament patriòtica, que no té un sentiment nacionalista de política, defensant la nació i la pàtria per sobre de tot, és un vot perdut, és un vot que donem a l'enemic, és un vot de rendició, és un vot absolutament pervertit, perquè nosaltres diem que volem que ens representi una persona que mai ho farà en el sentit que nosaltres desitgem que ho faci. Per tant, tenim un problema d'independentisme popular que, planteja una pregunta essencial. El comportament gens patriòtic, en absolut nacionalista, incoherent, irresponsable d'aquests partits polítics, aquesta rendició perpètua i aquesta tornada a l'autonomisme de manera, absolutament oberta dels partits processistes, tindrà un cost electoral algun dia? Hi haurà un moment en el qual aquell independentista que surt des de casa seva amb la intenció de votar Esquerra Republicana, amb la intenció de votar el PDeCAT, amb la intenció de votar les CUP, s'adongui clarament de que la seva decisió electoral és un pas enrere pel país? Aquest comportament traicioner dels partits processistes demanant una taula de diàleg impossible a l'estat dels espanyols, amb aquesta deriva totalitària que està tenint des de fa ja moltes dècades, tindrà un cost electoral per aquests partits que formen part del sindicat de la rendició? Hi haurà un moment en el qual l'independentisme popular despertarà i dirà: s'ha acabat, ni un punt més, ni un vot més, ni un pas més, ni un vot més a favor d'aquesta tropa processista? Hi haurà un moment en què això passi? Jo crec que sí.
Jo estic convençut que això passarà, jo estic convençut que grans sectors de l'independentisme popular quedaran, diguem-ne, d'una manera definitiva, quedaran advertits de quin és el comportament polític d'Esquerra Republicana, PDeCAT i les CUP, sobretot d'Esquerra Republicana, que en aquest moment, diguem-ne, és el partit que arrossega electoralment a un component, diguem-ne, més romàntic de l'independentisme i en el qual hi ha molta més gent que li costa desfer-se i entendre realment el seu missatge vital i la seva realitat de pràctica política. Crec que sí que hi haurà un moment que hi haurà molta gent que entendrà que votar aquests partits és una pèrdua de temps, és un vot, efectivament, cap a la rendició catalana, i que tindrà ganes de votar, diguem-ne, una acció d'independentisme més directe, d'independentisme més sensat, més coherent, més responsable, més seriós. Per això, a Catalunya, des del meu punt de vista, és urgent, i de fet ja s'està començant a fer, jo crec que ha de créixer encara més aquest sentiment de necessitat de renovació de l'àmbit polític català, de renovació de les propostes polítiques que hi ha a Catalunya. És important que la societat independentista catalana sàpiga també teixir noves propostes polítiques, perquè ha arribat el moment en el qual l'independentisme popular vulgui fer pagar a les urnes la traïció continuada del sindicat de la rendició, tingui opcions serioses sobre la taula. Tingui opcions que li plantegin fulls de ruta, idees noves, lideratges nous, propostes coherents, sensates i valentes, sempre, diguem-ne, amb l'1 d'octubre com a referència, amb el referèndum vinculant del 1 d'octubre com a mirall a desenvolupar, i que ho pugui fer d'una manera tranquil·la, sensata, i que ho pugui fer d'una manera ordenada. És important que l'independentisme generi aquestes idees noves, sense extravagàncies i sense desordres. És important que l'independentisme plantegi noves fórmules, nous partits, noves organitzacions i cares noves que puguin representar l'independentisme popular d'una manera concreta, d'una manera efectiva i d'una manera fiable. Per tant, jo crec que ens hem de concentrar en aquests mesos que venen en generar aquestes noves opcions polítiques i en oblidar una miqueta aquesta pràctica mafiosa que està utilitzant el sindicat de la rendició amb el vot de centenars de milers independentistes i concentrant-nos en assolir la independència el més aviat possible utilitzant noves eines polítiques que ens hi portin efectivament. Visca Catalunya lliure!